Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Us parla la Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants d'un cap de setmana en el qual els Diables de Sant Cugat seran els protagonistes. El foc s'escamparà per Sant Cugat durant 3 dies amb la desena encabronada que comença aquest divendres amb el despertar del Boc al pont de Can Vernet. Els Diables, que enguany celebren el seu 35è aniversari, han organitzat 3 dies de correfocs, tallers, concerts i tota mena d'activitats per a tots els gustos i edats. El Parc de Can Vernet, la plaça de l'1 d'octubre i la plaça d'Octavià seran les principals localitzacions de la Gresca, que enguany compta amb l'Esbar de Sant Cugat com a entitat convidada. Divendres a 7:15 a la plaça de l'1 d'octubre s'escalfaran motors amb un taller de creació de masses de cremador que la canalla podrà portar al despertar del Boc. A 9:15 la festa es traslladarà cap al pont de Can Vernet, on tindrà lloc a 9:45 el despertar del Boc i tot seguit un correfoc fins a la plaça de l'1 d'octubre, on la festa seguirà amb un concert d'acoblats. Dissabte, també a la plaça de l'1 d'octubre hi haurà des de bon matí la plantada de bèsties i posteriorment la passejada més bestial a partir de les 11. La festa continuarà amb una carretillada solidària i un vermut musical. A la tarda, percufoc a les 5 i ja a la nit el correfoc de les bèsties amb inici a les 9 del vespre a la plaça de l'1 d'octubre i final a les 10 a la plaça d'Octavià amb el bany de foc i a les 11 el show de Florida amb un repertori de música que engloba totes les dècades des dels 70 fins a l'actualitat. Finalment, diumenge serà el torn de la ruta en bici pels monuments històrics que han ambientat les llegendes de Sant Cugatenques. El punt i final a l'encabronada el posaran la festa de Cluenda amb karaoke a partir de les 5 de la tarda i el crit final de les bèsties a 6:15. Però l'encabronada no és l'únic esdeveniment que acull Sant Cugat aquest cap de setmana. La pista exterior de l'Escola Joan Maragall serà l'escenari dissabte de 10 a 2 de la 22a edició del Mercat de Puces. Finalment, Sant Cugat acull una jornada de videojocs en català aquest diumenge, 27 d'abril, de 4 a 8 del vespre a la sala del Teatre de la Unió. Serà un espai de joc presencial en català on infants i joves podran jugar en línia en el mateix entorn físic a jocs com Mario Kart, Just Dance o Minecraft. A més, a les 5 tindrà lloc la xerrada adreçada a les famílies. A casa juguem bé a videojocs. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i la xarxa.